La veritat és que estem bastant afectats i que mai mos esperàvem aquesta reacció de com es tancassin l'entrada i la sortida de la nostra barriada. Mos està fastidiant a totes les tendes petites i les tendes petites totes desapareixeran. La meva, la d'aquella senyora, totes. Estoy bastante contenta porque así va a tener un centro comercial al lado de casa. Esto va a enriquecer muchísimo la zona, nos va a dar más caché. Aquí només fan feina les grans empreses. Y los millonarios que compran las prendas a un euro y las venden a 8 euros y ganan 6 o 7 euros y es porquería. Y lo digo bien claro y bien fuerte. Ya bloqueja la carretera molts dies. Jo no sé si que la gent esperava això, però vamos, duim dues setmanes que la veritat és que la gent no entri perquè és realitat. No, yo creo que va a beneficiar a todos los negocios porque pasa mucha gente por la puerta. Siempre a tráfico a qualsevol hora, siempre. Fanàtic, fanàtic total. Que hemos visto siempre en las películas, galerías comerciales en plan jardines, todo muy bonito y eso, pero bueno, ya veremos. A nosotros de momento, ya os digo, con la alimentación no nos está afectando. Ja no crec que d'aquí d'Escall mos salvem molts. Ja mai tornarà a ser el mateix, però que puguem viure del negoci. Que no acabi sent un barri fantasma que tothom hagi de tancar.